Avui comencem l'últim ple d'este any en el que la senyora Català el que va intentar és aprovar uns pressupostos que només que contesten a la necessitat d'autobombo que ella ha tingut. Destina més de 4 milions d'euros a la seva propaganda i publicitat personal, però no dona resposta a l'emergència sobre la vivenda, a l'emergència sobre el canvi climàtic i a l'emergència social que està vivint València. Nosaltres hem presentat moltíssimes al·legacions a aquest pressupost i, com no podia ser d'una altra manera, la senyora Català ha desestimat absolutament totes les propostes que hem fet el primer partit de l'oposició. Per tant, lamentem haver de reconèixer que avui s'aprovarà un pressupost que no dona resposta a lo que València necessita, a lo que la gent, els milers i milers de persones que van eixir al carrer el dissabte en una manifestació reclamant el seu dret a la vivenda, necessita del seu Ajuntament. I, en canvi, sí que va donar resposta a promocionar la imatge de la senyora Català, que és per a l'únic per a lo que aquesta dona ha vingut a aquest Ajuntament. Des d'aquest punt de vista, Compromís, continuarem fent una oposició que siga crítica però constructiva i que siga propositiva sempre, perquè no oblidem mai que tot el que fem ha de donar resposta a lo que la ciutadania en València necessita. De fet, en aquest ple, nosaltres lamentem profundament que anem a tindre dos debats que són profundament asquerosos al voltant de l'assetjament sexual que patim les dones en la política, però també en la societat en general, i un altre al voltant de la corrupció. Estem passant per una crisi de reputació de la gent que fem política, que tenim la sort i el privilegi i la responsabilitat de fer política, i en aquest sentit, Compromís, ens posicionem molt contundentment en contra de l'assetjament sexual de les dones, siga on siga, ja siga dins d'un partit polític o siga des d'un ajuntament, des d'esta institució, que també ho hem vist, i en contra de la corrupció. Nosaltres vinguérem a tirar al Partit Popular corrupte de les institucions i continuem en aquesta senda. Siga qui siga el que estiga fent corrupció en la societat. Els diners públics han d'estar per a la gent que paga els impostos i que necessita els serveis públics, no per a que ningú clave mà i per a que ningú s'aprofite del seu poder. I com a dona, vaig a dir, el que estem veient de la política a dia d'avui és repugnant. Compromís estem frontalment en contra de totes les actituds masclistes i d'assetjament que estem vivint. I per això avui proposem que se duguen endavant aquests protocols de seguiment que han de formalitzar que en les formacions polítiques aquestes coses no passen, que en la societat no passe. Però, ojo, lliçons ni una de partits que són negacionistes que canten Viva Espanya per a celebrar que se carreguen els drets de les dones, que és el que està governant en aquest Ajuntament. Dit això, sabeu que portem 2 mesos al voltant d'un debat de la zona de baixes emissions. Sembla que la senyora Català no és la persona que governa aquesta institució. Sembla que no aprovar una ordenança és responsabilitat de tot el món, menys d'ella, és el que ens ha anat contant, i nosaltres, front a un govern totalment irresponsable, fem una oposició responsable i propositiva. Recordeu que s'ha passat mesos dient que la nostra proposta de canviar el trànsit en Colón era inacceptable, per això avui li portem una moció d'urgència retirant aquesta part, però demanant-li una zona de baixes emissions que siga justa, que no carregue sobre els veïns i veïnes l'obligació de canviar els cotxes de manera immediata, perquè hi ha una solució intermitja que és habilitar el pàrquing de residents en tots els barris, que és una cosa que ha demanat tant la Federació de Veïns i Veïnes com els estudis de la Universitat Politècnica, que reafirmen que amb això se pot desenvolupar una zona de baixes emissions més justa. Si avui no tira endavant aquesta mesura, demostrarà una vegada més que és l'única responsable de que la salut dels valencians i les valencianes empitjore, que el transport públic empitjore en aquesta ciutat i, el que és pitjor, que 150 milions d'euros queden de deute en les arques de l'Ajuntament i cada any continuen pujant. Perquè és una irresponsable, perquè està lligada completament als designis de Vox i sap perfectament que Juanfran Pérez Llorca és president de la Generalitat perquè Vox li va imposar, entre altres coses, que no s'aprovava una zona de baixes emissions. Avui ho veureu. L'oposició continuem fent propostes que entenem que són bones per a la ciutat. Qui no vol respirar millor, qui no vol tindre un transport públic millor i qui no vol poder aparcar en el seu barri. Quin és el problema que tenen? Avui hauran de contestar. Maria José Català passarà a la història com aquella alcaldessa que no feia res, bueno, sí, apanyar-se en el seu partit, els xanxullos que a ella li interessa, els seus amics en el poder i a València, si ja si de cas, que la defensa Compromís en 2027 quan tornem a governar.